Què tal, Didac? Bon dia. Bon dia. Cinquena victòria consecutiva a casa, sou l'únic equip que ha guanyat tots els partits a l'estadi, segons a la classificació, segon equip menys golejat de la Lliga. No sé si dona la sensació que la temporada que esteu fent és espectacular. Sí, la veritat és que estem molt contents, estan sortint les coses, com tu dius, superbé, espectaculars, i ojalà puguem seguir així molt de temps. Hola, Didac. A part d'aquest inici tan bo, a casa no heu encaixat cap gol. Quines creus que són aquestes claus? Bueno, sí, no, sí, un sí, però... Perdó. Sí, un gol. Bueno, la veritat és que des de Borja a Diego, jo crec que tot l'equip està treballant, està defensant a mort, i després amb la pilota la gent té personalitat i tothom s'ofereix. Jo crec que això són les claus de que estiguem tan bé, que som els 11, que ataquem i defensem, i això fa que li posem molt difícil al contrari. Hola, Didac, bon dia. Deies ara que ojalà puguem seguir així molt de temps. Quines creus que són les claus per poder seguir així molt de temps? Bueno, al final és no donar cap pilota per perduda, anar a seguir en cada partit fins al 90 lluitant-ho tot, tenir sobretot encert, sempre tenir pues, una mica de sort, que també s'agraeix en moments complicats, i bàsicament aquesta, que mentre tothom segueixi estant a top i quan falli un apareixi un altre per solucionar-ho, jo crec que seguirà anant així de bé. Didac, com pots explicar el gran canvi que has fet tu de l'any passat aquest, sobretot en l'última tanda, perquè no jugaves gaire amb Quique, no? Però què t'ha donat Rubí que has tret el millor de tu? Bueno, al final la confiança d'un entrenador, la continuïtat, que també l'equip estigui oferint un nivell de joc molt alt, fa que un individualment pues, pugui també pues, tenir aquest nivell que l'equip dona, no? Perquè si al final, és el que diem, hi ha jugadors que no estan fins, repercuteix en tots. Quan la resta et fa jugar, i tenim jugadors que tenen molta personalitat, i vosaltres mateixos ho esteu veient que estan solucionant doncs, molts partits, això fa que els altres doncs, puguem tindre aquesta confiança més alta. És potser el millor moment de la teva carrera? Bueno, la veritat és que és un dels millors moments. N'he tingut d'altres, sí que és veritat, però al final ara poder estar disfrutant d'estar en aquesta segona posició i jugant tots els minuts és un moment boníssim. On creus que, bueno, esteu a dalt de tot, mantenint, on creus que pot arribar l'Espanyol? Bueno, nosaltres seguim amb el discurs del partit a partit, que al final és el que ara mateix ens està anant molt bé. No sé on arribarem, el que sí que sé és que volem continuar així i aconseguir les màximes alegries possibles. És l'Espanyol més feliç que recordes tu? Bueno, jo sí que és veritat que la meva segona temporada de primer equip vam tenir també una ratxa molt bona, però sí que és veritat que això ja fa molt de temps i al final vivim en el present, i doncs, és un moment que tots estem disfrutant, tant en pilota com sense, i ojalà seguim així. Didac, ahir hi havia Luis Enrique, el seleccionador, a Cornellà del Prat. No sé si creus que algun dels seus companys o tu mateix mereix anar a la selecció. Bueno, la veritat és que jo crec que ara mateix tenim... Jo crec que bastants companys que estan rendint a un molt bon nivell i esperem que almenys un d'ells pugui anar-hi. Ja està, ara sí. Molt bé, gràcies. Gràcies.